Espai patrocinat per Farmàcia Rovira. Bueno, jo crec que ha sigut un partit on hem comès molts errors puntuals. La jugada del primer gol és una jugada que sabem que ho fan, una jugada del segon pal on no hem marcat bé, el jugador que tenia que marcar el número 5 d'ells doncs no ha estat. I la segona, la jugada del segon gol, quan millor estem i quan estem dominant més, ve d'una jugada que ha de treure davant de Turo i que hi ha un altre jugador que s'inventa el treure-la ell, ens agafa els centrals fora de la zona i és un error de passe i automàticament és un 3 contra 2 que acaba en gol. Són dues jugades puntuals. El rival molt bé, molt organitzat, nosaltres a la segona part hem dominat molt, hem generat moltíssimes ocasions, sobretot els primers 10 minuts de la segona part, on hem tingut 3 ocasions que el porter ha fet 3 parades increïbles amb els peus, coses que no he vist mai fer aquest porter aquestes parades, i bueno, la veritat és que han hagut, doncs, ja dic, aquests minuts fins al 0-2. Jo penso que el 0-2 ens ha fet molt de mal i a partir d'aquí doncs, bueno, hem tirat d'èpica amb l'1-2, a partir de l'1-2 hem tornat a gaudir de 3-4 ocasions molt clares. Jo penso que hem fet moltes més ocasions que altres dies, possiblement hem fet més ocasions que el dia del Martinenc, que vam guanyar 5-0, o més ocasions que el dia del Castelldefels, que vam guanyar també 1-0, i bueno, ja avui doncs, el rival ha estat efectiu, se n'ha aprofitat dels nostres errors perquè té jugadors amb molt de talent i se n'han portat els 3 punts. No em preocupa el joc, em preocupen altres coses. Em preocupen les targetes, em preocupen que de 11 corrin 8 i 3 caminin, em preocupa, bueno, situacions, bueno, algun personatge que ha vingut avui aquí, que d'aquí poc els veurem a la Copa Catalunya, quan vingui que jugar contra nosaltres, que ve a riure, aquestes coses em preocupen, però bueno, jo en aquest sentit les coses les dic a la cara, també em preocupen, que es vagi preparant, però que hi ha moltes coses a nivell futbolístic, doncs no em preocupa gens l'equip, em preocupa que no ens podem quedar en 10 al minut 93, bueno, hi ha cosetes que amb aquesta mentira del món del futbol em preocupen, però a nivell de joc no em preocupa res perquè l'equip no ha estat malament. L'equip ha comès errors puntuals, però jo crec que ho ha fet molt bé, ho han fet molt bé, i penso, i els he de felicitar, els he dit al final del partit, penso que ha sigut l'equip que millor ha interpretat com s'ha de jugar en aquest camp. I hem parlat durant la setmana, perquè clar, molta gent pot pensar que un filial és un equip que juga la pilota des de darrere, que toca. Jo amb això estic d'acord amb el seu entrenador. Potser millor li exigeixin des del club seu l'exigència de poder jugar la pilota des de terra. Jo continuo dient que el futbol s'ha de competir i aquest equip avui ha sigut competitiu. Per què? Perquè s'han aprofitat dels errors que han tingut puntuals i han fet gol. Vull dir, no han sigut un equip que han tocat la pilota des de darrere. Crec que s'haguessin equivocat. Han sigut durs defensivament, han sigut durs forts i a dalt doncs, han sigut intensos i amb molta velocitat i per tant doncs, han vingut i ja dic, els errors nostres ens han agafat i ens han fet molt de mal. Aquí han estat molt bé. Jo crec que ha sigut l'equip que millor s'ha adaptat a aquestes dimensions. Fixeu el que són les coses, un filial. Això vol dir que el que porta l'equip s'ha de què va. Tots som Cerdanyola. Ajuda el club tal com nosaltres fem des de la Farmàcia Rovira al passeig Cordelles número 64.